El Festival Lloret Negre ha lliurat un any més i amb un gran èxit de participació els premis a les millors obres literàries de gènere negre. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. El Casal de l'Obrera de Lloret de Mar ha acollit aquest dissabte a la tarda el lliurament de premis literaris dins la programació d'enguany del Festival Lloret Negre, un punt de trobada on els escriptors presenten els seus últims treballs i els lectors poden aconseguir exemplars de les seves novel·les preferides signades pels seus autors. La comissària del festival, Angelique Fisner, ha iniciat la gala de lliurament de premis acompanyada de les autoritats locals. L'esdeveniment, que ha comptat amb la presència d'escriptors d'arreu del país, ha entregat el primer guardó a Núria Cabotí Prull, una de les empresàries més influents a Catalunya i CEO del grup editorial Penguin Random House, que ha rebut el Premi d'Honor d'aquest 2025. Doncs per mi és un honor haver rebut aquest guardó de part d'aquesta iniciativa tan fantàstica, que és Lloret Negre, que ja porta 8 edicions, i que realment el que pretén és aconseguir acostar la literatura del gènere negre al màxim de lectors possibles, i això coincideix també amb el nostre tarannà com a editorial. El que volem és posar en contacte autors i lectors i que realment es doni a conèixer l'obra d'aquests autors i poder d'alguna manera gaudir d'aquestes obres. Així que em fa moltíssima il·lusió haver rebut aquest guardó. Jo crec que la literatura realment ens millora com a seres humans, ens posiciona en altres mons, en el món de la imaginació, d'entendre altres cultures, altres maneres de pensar, altres maneres de fer, i al final ens torna més empàtics. Així que en un moment en què la societat té tanta crispació, penso que la literatura, els llibres són més necessaris que mai. Restaurant Can Gallard ha patrocinat aquesta entrevista. Seguidament, s'han entregat els premis a la millor novel·la en llengua castellana. D'entre els finalistes, aquest any, el primer premi ha estat per l'escriptor Benito Olmo i a la seva novel·la Fuego y Tinta, que gira al voltant d'un dels aspectes menys coneguts de la Segona Guerra Mundial. Muy emocionado porque no me lo esperaba para nada. Los otros dos finalistas, tanto Noelia como Tony, son dos autores muy grandes a los que admiro muchísimo, y entonces no me esperaba para nada que me dieran esta consideración. Así que muy agradecido, muy honrado y sobre todo muy emocionado por este premio y por este festival, que es una oportunidad fantástica para conectar con otros autores y sobre todo con los lectores, que al final son los responsables de que esto salga adelante, de que nosotros podamos dedicarnos a esto. Y bueno, Tinta y Fuego es la novela con la que he ganado el premio Lloret Negre, y es una novela que habla de uno de los aspectos menos conocidos de la Segunda Guerra Mundial, como fue el robo de libros cometido por los nazis durante la guerra. Robaron obras de arte, de eso se ha escrito mucho y se han hecho incluso películas, pero también robaron libros, robaron millones de libros, bibliotecas enteras, públicas y privadas, y hay un departamento de bibliotecarios en Berlín que se dedica a buscar libros que fueron robados por los nazis, rastrear entre sus páginas en busca de marcas que delaten a sus propietarios y buscar a sus propietarios o a los herederos para devolverles esos libros. Entonces, están devolviendo libros que llevan 80 años, más de 80 años separados de sus dueños. Es una labor muy hermosa, llevan 10 años trabajando en esto, han conseguido unas 2000 restituciones, que no son pocas, y claro, a mí me pareció una historia muy literaria y muy digna de convertirse en una novela, y por eso escribí Tinta y Fuego, como un homenaje a estos bibliotecarios. Y Tinta y Fuego es una novela de aventuras, una novela en la que hay una protagonista que busca una biblioteca robada, basada en un caso real, una biblioteca que desapareció en Italia con más de 7.000 ejemplares, y esta búsqueda la va a llevar a emprender, como digo, una aventura en la que los libros son los protagonistas. Tot seguit, han pujat a l'escenari els finalistes a la millor novel·la en llengua catalana. Enguany, el primer premi ha estat per l'escriptor Oriol Canals, per la seva obra No dormiràs, una història on en meitat d'un espectacle té lloc una tragèdia que impacta a tots els espectadors. Estic molt content de ser Lloret, de poder haver guanyat aquest premi, i Lloret Negre s'està convertint ja en un festival molt important de referència en tot el món literari, tant català com espanyol. Per tant, poder ser aquí i poder tenir un premi és una alegria enorme, i felicitats a Lloret per organitzar aquest premi. A nivell del llibre, doncs, diré que és un thriller que té l'inici al Palau de la Música Catalana de Barcelona,
on enmig d'una actuació la lluerna modernista explota amb 1.000 bocins i cau un home penjat a plom enmig del concert. Aleshores, a partir d'aquí, s'organitza una investigació criminal que ha de revelar una trama d'abús de poder i de narcotràfic. Finalment, s'han entregat els premis a la categoria de millor relat. Dels finalistes, el premi a millor relat categoria adult ha estat per Les casualidades no existen, de l'autor Marcos Tarre. Per últim, el premi a millor relat categoria juvenil ha estat per Estrellas en el cielo, escrit per Xianji Wang. L'Associació Lloret Negre, que també organitza diversos esdeveniments culturals al llarg de l'any, s'han mostrat molt agraïts per l'acollida d'aquest festival que ja s'ha convertit en tot un referent. La veritat, ha sigut un èxit brutal. Des de primera hora del matí d'avui, a les 10 del matí, que ja teníem el Casal de l'Obrera, on avui hem celebrat tota aquesta entrega de premis i tota aquesta jornada de literatura, ha sigut increïble. Hem tingut potents convidats des de l'alçada de Tura Soler, Narcís Bardalet, Gabriel Montevado, Ulises Bertolo, Arantxa Portavales i sobretot gràcies al públic, a les institucions, a l'alcaldia, turisme, als patrocinadors, a Fitel Televisió, a vosaltres, que també heu estat aquí darrere, i increïble. Nosaltres, al Festival Lloret Negre, som el festival de gènere negre de la Costa Brava i nosaltres portem des de la literatura al cinema. Som el primer i únic festival de cinema negre, policíac i social d'Espanya, també amb els nostres premis Dafne a les seves 14 categories. Com ja sabem, Dafne, la història de Dafne i Apolo és segell del gènere negre, que està representada a l'escultura de Bernini. Llavors, clar, per nosaltres, el cinema, que és el 6, 7 i 8 de novembre, que ja també estem calentando motores, us esperem també a la part de cinema i durant tot l'any, des de Sant Jordi, maig, setembre, novembre, al final és un viatge d'enriquiment de tothom. L'acte l'han tancat la comissària del Festival Lloret Negre, Angelique Fisner, i l'alcaldessa accidental de Lloret de Mar, Míriam Rodríguez. L'associació ja està preparant la següent edició del Festival Internacional de Cinema Negre, que tindrà lloc els dies 6, 7 i 8 del proper mes de novembre. Moltes gràcies a tots per venir i ens veiem a properes edicions. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.